nosaltres fer país és la proximitat, l'ajudança, defensar el territori i que si un producte el tenim a prop no anar-lo a buscar mai lluny. No? Quan ens vau posar en contacte amb nosaltres vam notar com un tracte realment de proximitat. No? Per nosaltres, la persona que vingui a les voltes de Sant Sebastià, sempre expliquem un dels nostres lemes que tenim molt clar, que a part de la cuina, restauració ve de restaurar. Vas a restaurar la son, vas a restaurar la gana, vas a restaurar la set, o fins i tot vas a restaurar l'ànim, no? Després trobarà una cuina de proximitat, una cuina cuidada, un restaurant molt petit, on el producte sempre el podem tenir fresc, tot que trobi el que és menjar al territori. En aquesta experiència el que hem fet és el menú degustació de Fem País, que es tractava d'uns aperitius, llavors un parell de plats de primer i un plat de segon i uns postres. I maridat amb un vi de la zona, el Pla de Bages. Bé, els productes, el menú degustació ens ha encantat, el local té una essència increïble i llavors, l'hospitalitat d'en Jaume ens hem sentit com a casa.